Valls, CEI Bonavista, com també la unitat d'educació Rafael Juan Vidal, tot allò d'on tenien. El grup parlamentari Compromís té la paraula l'il·lustre diputat senyor Panella. Moltes gràcies, senyora presidenta. Moltes gràcies, senyor secretari autonòmic, senyor Tomàs. Bé, efectivament, ha començat dient que això tot és una qüestió merament tècnica, l'arranjament escolar. I m'ho reafirma. O sigui que és una cosa dels tècnics. Els tècnics són éssers asexuats, són àngels, que no... Li he de recordar que fins i tot els àngels, segons les directrius que segueixen, se va convertir en dimonis. Per tant, tingui en compte que no és veritat que és una qüestió tècnica. Els tècnics apliquen els principis que des de l'administració se dicten. I els tècnics el que realitzen són les maniobres per a complir els objectius que es marquen des de la pròpia administració. Per tant, la culpa no és dels tècnics, la culpa és la culpa i la responsabilitat és des del president del govern, la consellera d'Educació i el secretari autonòmic, encara que vostè s'ha fet càrrec molt recentment d'esta conselleria. Per tant, vostès han fet l'arranjament escolar i se veu els principis, perquè vostè m'ha contat tota la transparència, participació, tot el procediment. Faltaria més. Després parlarem si després això se complix o no se complix, perquè el procediment està clar. Perquè vostès, per exemple, me diu coses que el 66% dels centres estan d'acord amb l'arranjament, que vostè s'ha consultat. No. El 66% dels centres no estan afectats negativament per l'arranjament. Aquesta és la realitat. Vostè no ha fet cap consulta. La pregunta és si estan d'acord. Vagi i pregunti i veurà com no. El professorat no està d'acord en les bases en què s'ha fet l'arranjament. El que passa que hi ha una quantitat de centres que no estan afectats i, per tant, no han fet al·legacions. Vol dir, clar, que tenen que fer al·legacions si estan en el que toca. Per tant, al·legue aquell que està afectat, per comentar. Vostès han fet, diu que no, sí, vostès han fet retallades. I han fet retallades selectives, dirigides, per una part, a tancar uns centres determinats perquè al llevar-los la matrícula o a disminuir unitats en 3 anys, farà progressivament i aquests centres se tanquen. I molt ràpidament perquè els germans d'aixòs centres tindran que anar a un altre centre per a no estar separats. Això ho estan fent. Han seleccionat molts centres de línia única que van a tancar. I després han seleccionat les línies en valencià. Que vostès, que n'hi ha tantes. Mire, anem a parlar. Això són els principis generals, però parlem d'Ontinyent. Ontinyent ens diu que tenen 62 vacants. Més. En Ontinyent hi ha moltes més vacants dels que vostè ha dit. Perquè s'ha oblidat de dir-nos les vacants que hi ha en els centres concertats. En la Concepció hi ha 19 vacants. En la Milagrosa hi ha 21 vacants. En la Pureza de Maria hi ha 14 vacants. En el San José hi ha 3 vacants. En el Santa Maria hi ha 6 vacants. El qual cosa ens dona una totalitat de 63 vacants a 4 de setembre i vostès no han retallat res. Vostès han ampliat en moltes poblacions els concerts educatius al mateix temps que disminuïen unitats públiques. Aleshores, la seva explicació, com pot veure, no és coherent. És coherent a l'hora de suprimir unitats públiques, però no han fet el mateix a l'hora de suprimir les unitats concertades, perquè no en tinguin, vostè té la prova, així, que té en aquest moment 63 vacants en els centres concertats i mantenen tots aquests centres concertats. Estan mantenint una despesa suplementària que es podríem estalviar si tinguérem les places públiques. Per tant, ja està ahí. Han suprimit Martínez Valls i Bonavista, unitats en valencià. Han deixat totes les dels centres concertats, exactament. Això era innecessari i vostè ho ha fet. Tinc que anar molt de pressa per l'acumulació que s'ha fet, però tinc que parlar, perquè així ha dit moltes coses que són incorrectes. Vostè han fet una qüestió tècnica, doncs mire, si és responsable del tècnic, el del Roig de Corella, per favor, demane responsabilitats a aquests tècnics. Clar, jo sé, els tècnics han seguit les instruccions. Pla de xoc, tancar barracons, tanquem una escola. Ja no hi ha barracons. No hi ha ni escola, però no hi ha barracons. Efectivament, magnífic. Integració del jo de Camarena en el Roig de Corella. Mentida. Li ho dic així, mentida. Els alumnes del Camarena no van al Roig de Corella.
els alumnes del Camarena s'han repartit en tots els centres de la localitat. Això no és una integració. És més, tinc així l'arranjament escolar, i ja ves, diu, el previ diu, Roix de Corella, posa ahí, modificacions, integració del Seix Josep Camarena, pendent de publicació, tal. I en el definitiu, això desapareix. Després de les al·legacions, després d'aquest diàleg en el qual la conselleria ha estat massa vegades sorda, però diàleg, això desapareix, però després resulta que no. Aleshores, els alumnes no s'integren. I és molt clar, si el Roix de Corella tenia 9 unitats d'infantil i 18 de primària, se li disminueix una i queda 8 en 18, se fa la integració i justet els xiquets del Josep Camarena són àngels també perquè no ocupen espai, perquè seguim en les mateixes unitats. O sigui, s'integra un centre en un altre i l'altre no augmenta d'unitats, sinó disminueix d'unitats també. Vol explicar-me això com ha fet? Perquè, clar, no passa res. Sí que passa. Sí que passa perquè això afecta els professionals també, i vostè ja ho sap que afecta els professionals, perquè si és una cosa és que un centre es tanque, s'extingueixen les places que tenen allí, i aquests professors van tots ells a un concurs de manera prioritària. Tenen prioritat, sobretot els altres, perquè s'ha tancat el centre i s'han extingit aquestes places. Com no han fet això, en què han fet una integració? En el que els ha interessat a vostès, perquè els alumnes no s'han integrat. En absolut, els han repartit. Els materials no han anat al centre perquè el centre no té lloc físic perquè té les mateixes aules que tenia. I ara diuen, s'integra el professorat. Quin professorat? El que no havia participat en el concurs o no havia tingut plaça al concurs. En la qual cosa, els efectes és que sense saber-lo, els professors del Roix de Corella queden desplaçats, propietaris definitius, desplaçats per la imprevisió de la pròpia conselleria, pel caprici de la pròpia conselleria de tancar sense haver fet les previsions oportunes, perquè aleshores sí que van uns professors més antics de la localitat que estaven en el Camarena al Roix de Corella. A veure, vostès saben el mal que estan fent? Així, de clar. Saben el mal que estan fent, les decisions que vostès prenen? Saben que estan afectats a persones i a famílies determinades quan prenen una decisió? No s'ha ocorrit pensar això? Haurien de pensar-lo. Haurien de pensar-lo. Perquè en aquest moment estan afectant i molt, i molt. I vull explicacions molt clares sobre aquesta integració en la qual, ja l'he dit, és una falsetat parlar d'integració perquè ni els alumnes del Camarena han passat al Roix de Corella, alguns sí, perquè ja han passat a tots els centres de la localitat, però no. Una integració és agarrar els alumnes d'un centre i van a un altre centre en el qual s'integren. Això no s'ha produït. I voldria que donar explicacions ben clares de com s'ha fet. De com s'ha fet, perquè parlarem després i veurem allí com no ha hagut tanta transparència. No ha hagut tanta transparència. I no li passeu la culpa als tècnics. Ja dic, això són directrius que vostès han fet. Per tant, tenim Ontinyent, tenim Gandia, i no me quadra res en el que vostè ha dit, i parlem a la Quas. Escolta, no cal que m'expliqui que el director, he sigut director en diversos centres, sé les obligacions del director que té, i una, efectivament, està en la que vostè ha dit, dona classe en el centre, el professorat del centre, i assisteix al centre l'alumne del centre. Però vol dir que vostè, aquest dia, era un dia normal? Vol dir que això tenia... Vostè, que en una manifestació de pares en la qual una de les decisions és que uns alumnes de 3 anys entren en l'escola, vostè me diu que ha que tirar la policia per agarrar a aquests xiquets i a aquests pares i tirar-los al carrer? No s'escuda una vegada més en el director, perquè al final vostè ha dit, les decisions del director, clar, però també ha dit, en comunicació directa i assessorat per esta. Assessorat vol dir l'administració, vostès, li dient a la directora el que calia fer en aquest moment perquè sabien. I, per tant, se va fer en aquests termes. Vostè està defendent-me que entre la policia en un centre quan era una situació pacífica. Una qüestió és que era una situació agressiva. Vostè m'està defendent això? M'està defendent que la... Vostè sap el favor que fa l'escola pública? A millor és que està, precisament, i és la imatge que volen donar. L'escola pública hi ha que tancar-la al mateix temps que, sí, al Maliu he dit, en Ontinyent han tancat l'escola pública i mentre mantenen les concertades, donen les dades, jo sí que li dono dades, i aquestes dades, desmentim les dades que li he donat. Han tancat la pública i mantenen la concertada.
A la pública va la policia, a la concertada, a la privada, no va la policia. En la pública hi ha conflictes, perquè es va crear la consellera l'any passat, el curs passat, en interins que casualment interins només n'hi ha en l'escola pública, i se crea el conflicte des de la pròpia conselleria. En la privada no hi ha conflicte d'interins, ni a la concertada no hi ha conflicte d'interins. En l'escola pública hi ha barracons, i quan llevem els barracons és perquè tanquem fins i tot l'escola. En l'escola privada, a pesar, malgrat que en els barracons està molt bé en aire condicionat i totes aquestes coses, en l'escola privada, senyor secretari autonòmic, no hi ha barracons. La gent no paga per anar als barracons. La gent se queixa d'anar a barracons. I vostès no escolten el que li diuen la gent, al igual que no han tingut en compte els efectes sobre el professorat d'una integració que no és tal, al igual que no han tingut en compte els efectes en l'alumnat i en els pares en una actuació de la policia que ha emissit en aquestes imatges per tot el món, la policia dins l'escola, i no passa la responsabilitat. Allò vostè sabia que era un acte de protesta pacífic, i per tant que ahir els drets parlen els pares. Sí, senyora, però vostès han acumulat moltes coses, tinc un poquet també de... I el que estava dient és que els pares del centre, del Cremona, no els he sentit queixar-se d'aquesta circumstància. Sí que s'han queixat de la presència policial dins del centre. D'això sí que s'han queixat tots i cadascun dels pares. Moltes gràcies. Senyor Tomàs, mire, podem dir totes les vegades que vulguem que no se va en contra, que no se dona preferència a l'educació privada i concertada per damunt de la pública, però tal com vostès diuen sempre ens posen dades. Hi ha dades que no s'han contestat i el que no li admet és allò de és que l'alarma social, mira, l'alarma social, la responsabilitat la tenen vostès, no la tenim nosaltres. Jo estic fent una intervenció així, jo no he anat al Cremona de l'Aquàs a dir-li als pares, ale, tots allà, no he anat, ni he anat a cap centre. Quan vaig a un lloc vaig a enterar-me de les circumstàncies, i per tant l'alarma social no la creem l'oposició, com parla per mi i suposo que també per altres grups, però no la creem, la creen les circumstàncies que estan eixint, i estan eixint com a resultat de decisions que se prenen des de la pròpia administració. I per tant, és a dir, si no volen l'alarma social, actuen, perquè vostè ens diu molt clarament que els dos principis principals són de transparència i participació. Jo m'ho crec, però anem a veure. Els pares de l'Aquàs s'han reunit però diuen que no s'escolten. El secretari autonòmic d'Educació esta tarda tenia que estar en Ontinyent, si no tinc mal jo notícia, i no estarà. Tinc la notícia que se l'esperava en Ontinyent i que esta tarda que s'ha dit que no anirà i que és la tercera vegada en què s'anul·la una... I he dit secretari autonòmic perquè no sé si és vostè o era l'anterior secretari, però és la tercera vegada, per això no he dit a vostè directament, que s'anul·la la visita a Ontinyent per part d'un secretari autonòmic. No, és una... per mi no hi ha problema, igual que vostè havia dit. És una circumstància que se m'ha comunicat de dir per tercera vegada s'anul·la això. Per tant, això no dona aquesta imatge, no? I després, per exemple, en el tema del Camarena i el Roís de Corella, tampoc. Perquè, mire, vostè sap quan se crec, si no m'equivoque, el 13 de desembre és quan se dona a conèixer la proposta inicial d'arranjament escolar, 13 de desembre de 2013. L'arranjament definitiu el 14 de febrer de 2014. Tinc les dades així. Vostè sap el primer informe que hi ha en el qual se parla de la conveniència de la integració, quina data té? 20 de febrer de 2014, després de la publicació definitiva de l'arranjament. És curiós que els informes sobre el que és la integració estiguen datats posteriorment al que és la publicació. Molt curiós. Accedisc a l'expedient i comprova això, que és una curiositat que pot donar imatge de moltes coses, però en cap cas de transparència, perquè això
com havia dit vostès, les disposicions que se fan des del Consell se tradueixen en actuacions de pers tècnics, però que són a priori, no després, perquè si no, ahir trencaria tot el que vostè va dir. Si això ho confirma vostè, i jo tinc les dates així, si això ho confirma, trenca totalment la dinàmica que vostè ha dit, perquè hi ha una decisió que se pren abans de que se facin els informes per a prendre aquesta decisió. I per tant, això és una situació. I no m'ha contestat i voldria que m'ha contestat també, perquè jo he dit no hi ha integració perquè no s'ha produït el desplaçament dels alumnes d'un centre a l'altre, que és evident això. Aleshores, això ha comportat també una problemàtica determinada en un sector de professorats. Si no m'equivoco, 7 professors. Crec que d'ací com a mínim té que eixir, si això ha eixit d'una actuació, quan dic mala, ja no l'estic qualificant, sinó que no s'ha fet correctament en tot, perquè si aquesta integració no s'ha produït, no és una integració. Aleshores ha produït efectes professionals. Jo la pregunta la faig. Va vostè a prendre accions per a evitar que hi hagi danys en el professorat que estiguen afectats per això? Una pregunta molt clara, molt clara. Perquè en aquest moment hi ha 7 persones desplaçades del centre, però que s'han trobat desplaçades sense previ avís, per sorpresa, perquè ni tan sols vam tindre l'oportunitat de participar en un concurs perquè no estaven avisats d'aquesta situació. I això són 7 famílies afectades. Jo els demano, primer, que s'implique en aquest tema i que trobi la solució també conjuntament amb el professorat, al marge de la problemàtica global, genèrica, general, vull dir, que afecta el problema de la integració, que jo dic que no és integració perquè no s'ha produït, del Josep Cabarena en el Roís de Corella. A part, estan les circumstàncies de les persones i tampoc tenim que anar nosaltres per damunt dels efectes que puguen tindre per ells. Pel de més, jo dic no he fantasejat quan li he donat les dades, que sigui ja li he donat la data, per si allò, la data, 4 de setembre 2014. 4 de setembre 2014, 63 vacants en els centres concertats d'on tinguin, de moment no se n'ha suprimit, que jo sàpiga, i si no m'ho diu vostè, no se n'ha suprimit cap. Les vacants que hi havia en els centres públics sí que han portat supressions. I li recordo que això l'estan esperant en un tinyent.